L'Audiència Nacional ha donat suport al jutge que la setmana passada no va deixar utilitzar el català en el judici contra els dos joves que havien cremat fotos del rei. Segons l'Audiència, si totes les parts entenen el castellà, no té sentit utilitzar altres llengües si és que el jutge no ho creu necessari. La qüestió, però, arribarà al Consell General del Poder Judicial, que, a petició d'un dels seus vocals, Alfons López Tena, investigarà l'actuació del jutge. L'Audiència Nacional diu que el jutge Vázquez Onrubia no va cometre cap irregularitat quan dimarts passat va negar l'assistència d'un traductor de català als dos processats que estaven sent jutjats per cremar fotos del rei. Citant jurisprudència del Tribunal Constitucional, l'Audiència diu que en aquest tribunal es parla castellà sempre i quan les parts l'entenguin. En els judicis, a matarres on s'incorporen traductors d'euskera, això és una deferència que es fa sempre i quan el jutge ho permeti. El mateix Vázquez Onrubia diu avui en la sentència pel cas que aquest judici s'ha intentat instrumentalitzar políticament. I en aquest cas s'hi ha d'afegir un nou element. El vocal del Consell del Poder Judicial, Alfons López Tena, ha demanat al Consell que investigui l'actitud del jutge Vázquez Onrubia perquè diu que no va garantir els drets dels processats. Segons López Tena, el jutge podria haver comès prevaricació i discriminació. Perquè llavors què passa? Que pot parlar en la seva llengua un etarra, pot parlar que està causat per assassinat, pot parlar en la seva llengua un àrab, que és estranger, i en canvi un català no pot parlar en la seva llengua quan la llei li empara, per no parlar de la Constitució, en la que diu allò d'especial respecte i protecció del català i de les llengües, segons diu la Constitució, espanyoles diferents del castellano. El ple del Consell tractarà aquesta denúncia aquest dimecres. Carles Castellnou, TV3, Madrid.